Bon dia, amics. Avui us ensenyaré com funciona el tema de la motxilla del gos. Aquesta que porto aquí darrere. Farem també una petita excursió i ens anirem a banyar com l'altre dia. Aquesta motxilla va perfectament lligada, com veieu aquí, i llavors el Nuquito anirà aquí darrere, com ja heu pogut veure en algun vídeo. Doncs aquí la motxilla té una cremallera que l'obrirem de dalt a baix, aquí en té una altra de dalt a baix i aquí uns ganxos que també els obrirem completament. Llavors el Nuc no és que sigui un gos especial, simplement és que està super mega acostumat i llavors per això no em dono mai cap problema. Sempre me l'he endut amb mi, com ja sabeu, a tot arreu, i és un gos mega acostumat. Vine, Nuquito, dona la volta. Veieu? Ell simplement fa el que se li diu. Seu, però perquè està acostumat. Quiet, més enrere. Llavors és una motxilla adequada per gossos fins a 18 quilos. Tomba't així, quiet aquí. I ell ja sap on anirem i el que farem. Llavors està super mega quiet, com podeu veure. S'ajusta aquí. He tancat les cremalleres, ajusto els clips d'aquí, d'un cantó i d'un altre. Llavors, quiet, Nuquito. Aquí també té un passador que se li ajusta una a cada banda. Llavors va agafat el pit perquè no pugui sortir. I les potes les portarà per davant. Quiet aquí. Llavors va una mica just perquè el Nuc és just per aquesta motxilla, però a la vegada també està bé perquè així no es mou en absolut. Llavors ell quedarà ben bé col·locat amb el cul aquí. Es carrega, es posa aquí, pesa una mica, però ell, veieu, es queda super mega quiet. I llavors jo ja el carrego directament a l'esquena. Així, aquí una banda i com veureu aquí l'altra pesa una mica, però com que el Nuc no es belluga, no es desequilibra en cap moment. No passa la pota per dalt, aquesta per dalt. Llavors tanco aquí i tanco aquí i llavors l'ajustaré. Aquí ajusto i ja ho tenim. Que vagi molt bé. Podeu veure, va super mega agafat, tal com hem dit en una altra ocasió. Ell va super bé, pot venir amb mi i super content i super tranquil i super bé. A part que ja sabem que Nuquito es porta sempre bé. Podem fer rutes impressionants. Gos s'acostumi, això no és d'un dia per l'altre. És a base de fer moltes activitats junts durant molts anys, activitats molt diferents. Que vagi molt bé. Anem a fer el banyito. Doncs ara toca que ell vagi una estona caminant, corrent, i això no és per fer grans quilòmetres ni grans trajectes, simplement és per estones poder-lo portar. El Nuc s'està quiet, tot i que hi ha un gos al costat, doncs com abans li traurem la cremallera, descordarem això, li deixarem anar a la part frontal. Ara no el porto a l'esquena i vaig super lleuger. Nuc, guapo! Molt bé! Molt bé! Molt bé! Una motxilla que sí que es pot tenir, Nuc! No per fer grans rutes, sinó per fer rutes més aviat curtes i que el gos pugui venir amb nosaltres i com un complement. Que vagi molt bé, el Nuquito ja s'ha banyat. Corri!
Doncs ja hem arribat a l'asfalt de banyar-nos i ara el mateix procés a dintre la motxilla i arribem cap a casa, cap a fer el tram d'asfalt que ens queda. Nuki, vine, va, puja amunt, amunt, amunt. Molt bé, dona't la volta. Vale, quiet aquí, que aniràs a la motxilla. Fins la propera. Veieu, ell està a punt, està tranquil, s'ha banyat, està fresquito i ja està a punt i preparat per pujar a l'esquena i anar amb mi a la bicicleta. Que vagi molt bé, ara sí, fins la propera. Hem acabat la ruta, molt guai, tornem a estar aquí al mural, ens hem fet un banyito i molt top. Fins la propera, companys.